L'habitació del costat. Pedro Almodóvar torna a demostrar la seva immensa capacitat com a narrador cinematogràfic amb aquesta pel·lícula, una obra que brilla per la seva emotivitat, profunditat i un control magistral de tots els aspectes tècnics. Amb un pressupost de 18,5 milions d'euros, aquesta pel·lícula ofereix una experiència audiovisual, narrativa i argumental molt notable. El repartiment és sublim. Tilda Swinton i Julianne Moore ofereixen dues interpretacions magistrals. John Turturro, tot i tenir un paper més limitat en termes de temps a pantalla, aporta una presència magnètica que complementa a la perfecció el cor dramàtic del film. Juan Diego Butu i Raúl Arévalo també destaquen, oferint unes interpretacions potents tot i la seva brevetat. Destaquen també Alex Jack Andersen, Esther McGregor, Alessandro Nivola i Victoria Luengo. Almodóvar dirigeix amb la maduresa d'un autor que sap exactament què vol transmetre i com fer-ho. La seva visió transforma una història íntima en un relat universal sobre la fragilitat de l'ésser humà davant decisions difícils com l'eutanàsia. És especialment remarcable com combina moments de dolor intens amb tocs subtils d'humor i ironia. Tot i això, el guió peca en ocasions de voler abarcar massa, introduint temes com el canvi climàtic i la política nord-americana d'una manera poc subtil que desentona lleugerament amb l'elegància del conjunt. Eduard Grau brilla com a director de fotografia. L'ús de la llum i els colors transmet una atmosfera que oscil·la entre la calidesa de les emocions humanes i la fredor de la solitud davant la mort. Alberto Iglesias, habitual col·laborador d'Almodóvar, compon una banda sonora que és gairebé un personatge més. La seva música no només acompanya, sinó que amplifica les emocions. El muntatge és àgil i precís, creant una narrativa que manté l'espectador atent a temes profundament reflexius. El tractament del tema central, l'eutanàsia, és profundament delicat i commovedor. Almodóvar aconsegueix fer-ne una reflexió universal, connectant-la amb la humanitat dels seus personatges. Tanmateix, l'intent d'incloure altres discursos, com el canvi climàtic i les polítiques nord-americanes, a través del personatge de John Turturro resulta forçat i treu subtilesa al guió. Això fa que l'obra, per moments, sembli voler abraçar més temes dels que pot sostenir. L'habitació del costat és un triomf artístic i emocional que reafirma Pedro Almodóvar com un gran director del cinema contemporani. Malgrat el petit defecte d'un guió que intenta tocar massa temes, la pel·lícula destaca per les seves brillants interpretacions, una direcció magistral i una excel·lència tècnica en tots els seus aspectes. És un film que no només es gaudeix, sinó que també es queda a la memòria de l'espectador molt després que hagi acabat.